tinc 4 punts que m'agradaria compartir amb vosaltres a partir d'aquestes qüestions d'acompanyament i cura. Permeteu-me abans fer una prèvia. Jo ara soc professora universitària, treballo per tant amb gent més o menys adulta, el 40% de l'alumnat de filosofia en la facultat on jo treballo són de segones carreres i per tant no necessàriament és el típic jovenet de 18 a 22 anyets, que també el tenim, sinó que tenim molta gent ja professional o gent jubilada i això fa que el meu contacte amb la infància i l'adolescència quedi una miqueta lluny. Però, i aquesta és el que jo volia compartir, jo sempre dono les gràcies als primers 6 anys de la meva carrera professional que vaig fer classe en secundària, en un centre de secundària concertat. Jo estic molt agraïda per dues coses. Primera, perquè jo vaig aprendre a fer classes allà, a aprendre a compartir un coneixement que era de filosofia, a vegades també vaig fer castellà un temps, però que jo havia de connectar amb conceptes molt abstractes i em vaig adonar que no bastava que jo sapigués, sinó que era molt important que jo contactés i comuniqués i vaig aprendre a fer-ho amb ells. Vaig aprendre a fer-ho amb els adolescents de secundària. I la segona cosa que també vaig aprendre, i s'ha de ser humil, és que jo no sabia gestionar les problemàtiques d'adolescents, no sabia fer tutories i que me costaria molt aprendre i que me dedicaria un temps que jo no sé si estava disposada a fer-ho. Per tant, vaig tenir, no diria la sort, però sí que vaig tenir l'oportunitat d'anar-me'n a la universitat i crec que no només va ser bo per mi, sinó va ser bo per als meus alumnes, perquè sí que estava disposada a fer l'esforç intel·lectual per encomanar-los l'amor per la filosofia, però no sabia jo si tenia la fusta de mestra i de professora d'adolescents. I crec que també és honest reconèixer si un serveix per a aquestes tasques. Que a vegades, sobretot passa amb professorat de secundària, que li agrada molt la seva disciplina, com a mi m'agradava la filosofia, i als companys els agrada les matemàtiques o la biologia o la història, del que siguin docents, però s'han de preguntar molt. Si més enllà si t'agraden o no t'agraden els nens, si t'agrada acompanyar a unes persones en un moment de la seva vida especialment complex per les conseqüències que poden tenir els seus errors. No? I jo vaig adonar que hauria de fer moltíssima formació perquè jo no sabia acompanyar i tenir cura d'adolescent. Entre altres coses perquè potser jo també ho era molt, tenia 23 anyets. I per tant, això que en un temps dic honestedat, crec que a vegades també és important explicitar-ho. Tot i això, estic agraïda per les dues coses, per esbrinar això de mi i per haver après a fer classes amb ells. Dit això, anem als 4 punts que volia compartir amb vosaltres. El primer, sobre el concepte d'acompanyament i cura quan parlem de l'entorn escolar com ara aquí estem. El primer que volia recordar-vos és que acompanyar és, Màrius ho diu en la seva entrevista, acompanyar és estar-hi ahí. Estar-hi. Estar-hi al costat. I ni empenyant ni endarrerint. I això ho fem contínuament, els que som professors. Empenyem perquè volem que vagin al ritme que nosaltres volem que hi vagi per a complir el programari. I retardem perquè no, perquè no m'interessa que vagis tan ràpid, espera't. A vegades la paciència és la mare de la ciència, sens dubte. Però si un té un desig, a vegades acompanyar significa també caminar al ritme més adequat per a aquella persona. I això implica efectivament un acompanyament que no pot ser més que personalitzat. Però vigileu amb el concepte de personalitzat perquè no vol dir individualitzat. Ara tornaré a aquesta idea. Això vol dir, efectivament, perquè com que ha sortit i sempre sortirà quan parlem no només d'educació, sinó de totes les professions, evidentment, podem millorar molt la batalla de l'espai, com aquí ho estem fent, no havent-nos de trobar, però el temps continua sent de 24 hores i crec que durant molt de temps no canviarà així. Això, que el temps és finit, té 24 hores al dia i que nosaltres som metabòlics i hem de descansar i més no és sempre millor. Per tant, cal racionalitzar. Directament la paraula l'escullo a cosa feta. Racionalitzar vol dir prioritzar i també vol dir, per tant, deixar de fer.
Llavors, per mi és molt important, quan estic prioritzant, quan estic decidint què és més important, també de abans, prèviament, preguntar-me què deixaré de fer. Perquè aquí no més podem fer més coses amb menys temps, més... No, cal prendre consciència dels nostres límits també com a docents i també com a educadors. L'acompanyament, per tant, no és ni empenyar ni retardar, sinó que és mirar atentament, que això és la paraula respicere en llatí. I mirar atentament significa estar ahí a la distància prudencial. Si t'apropes molt, intimides i es tracta d'intimar. Però si te separes massa i marques massa distància, no intimes. I cada persona té el seu espai i les seves distàncies. Per tant, aquí està el repte principal de l'acompanyament que requereix aquesta cura. Aquesta cura ja de, abans d'entrar-hi, en quina distància estaràs, et situes, qui ets tu i on et col·loques. Però per mi és molt important també el concepte de la cura. La cura no vol dir tenir cura, vol dir fer-se encàrrec del fràgil i del vulnerable. I aquí en som dos de fràgils i vulnerables. La persona a la que estem acompanyant perquè és, per la raó de la seva edat, molt més fràgil que jo en el que és el seu desenvolupament, però nosaltres també tenim les nostres febleses i les nostres fragilitats, que és cada persona és un món, i per tant jo també vaig tantejant torpement com mirar de trobar la distància prudencial per entrar-hi amb aquesta persona. Per tant, la cura vol dir donar totes les necessitats que tingui una persona segons les nostres possibilitats. Qui fa tot el que pot no està obligat a més. Per tant, l'acompanyament i la cura és sempre una relació. Una relació interpersonal que en el cas del mestre li demana moltíssima reflexió intrapersonal sobre els seus límits, les seves capacitats i interpersonals amb la seva organització que li deixaran deixar de fer. Us deia, i m'ha agradat molt la intervenció que s'ha fet des de les tutories grupals i familiars, que quan jo parlo d'un model centrat en la persona i, per tant, d'un acompanyament i una cura clarament centrat en la persona de l'alumne, no de seguida donem per suposar que la persona és un individu aïllat. Per mi, acompanyar una persona és acompanyar precisament a una història de vida que té ritmes i té canvis al llarg d'aquest desenvolupament, però que, a més, és una vida relacionada. Relacionar-me amb aquest alumne és relacionar-me amb els seus pares, relacionar-me amb el grup on aquest alumne està i fer que la relació d'aquest alumne amb el grup, tot això, flueixi. I aquest és un tema important per mi. Sovint estem entenent, crec que malament, el model centrat en la persona, l'acudit és fàcil de fer, i en què estaven centrats abans, quan se posa de moda un model centrat en la persona. Tinc por de que se tingui el model centrat en la persona en l'individu que és la persona. Llavors, crec que no l'encertarem, perquè la persona sempre és una xarxa de relacions. I, per tant, jo, com a professora, com a mestra, m'he de relacionar amb aquest alumne amb la seva xarxa de relacions. I, per tant, la primera xarxa d'ell amb mi, crear una certa intimitat, i per això troba el punt, la distància prudencial, mira'l atentament, però també troba què tipus de relacions desenvolupa aquesta persona amb el grup, com tu te posiciones amb el grup, que no és una suma d'individus, és molt més que la suma d'individus, i com te posiciones amb la família. Per això era molt important el grup de tutories grupals i el de tutories familiars. El segon punt que volia comentar amb vosaltres té que veure amb una categoria cabdal de l'acompanyament i la cura, que és el concepte de reconeixement. Aquí ha sortit el prestigiar l'escola, prestigiar el professorat. Jo crec que la categoria des del punt de vista ètic que millor resumeix aquestes reflexions és el concepte de reconeixement, que voldria dir més o menys et conec i et reconec. Clar, per conèixer una persona que està desenvolupant-se i el que jo l'estic acompanyant torpement, perquè ens acabem de conèixer, em traslladen un expedient, unes notes, si conec el professor, d'on ve, o el preescolar m'ha enviat un informe, però són narracions que no ha fet ell, que han fet altres sobre ell segons la seva posició i segons la cura que va tenir, la distància prudencial que va fer. Jo he de fer un esforç per conèixer.
I perquè tu et deixis conèixer, necessito que m'obris alguna finestra de la teva interioritat. Per tant, ensenyar és un treball que requereix conèixer més enllà del nom i el cognom, però que és molt important, aquest esforç que fem molts professors d'aprendre els noms i els cognoms, perquè és el primer gest de et conec el teu nom, no ets un altre, no ets només un cognom, ets un nom i amb un cognom i que tens una posició en aquest grup. I el coneixement i el reconeixement són categories ètiques que quan no es donen, i aquest és un tema molt important, quan no es donen, fereixen i generen ressentiment. Estem acompanyant i cuidant el desenvolupament integral d'una persona en un moment de moltíssima fragilitat per raó d'edat, on les companyies, el grup, la família, la relació que desenvolupa amb els professors, amb el tutor, figura cabdal per mi, totalment d'acord amb la defensa que s'ha fet de les tutories i de la figura del tutor i de formar bé els tutors, no només en l'empatia, després recuperaré una miqueta aquesta idea. Per mi aquest reconeixement és evidentment també del docent, però ara en aquest moment de l'alumne en la seva circumstància, és a dir, el grup d'amics, la família i la ciutat i l'escola en la que està. Si no encertem en aquest reconeixement, et conec i reconec, se desenvolupa una violència estructural. Se desenvolupen ferides morals de minusvàlia, d'infravaloració, de violències de sentir-se rebutjat. I clar, moltes vegades a mi m'ha fet la sensació que determinades persones s'han sentit pressionats pel ritme al que li obliguem a anar-hi, perquè s'ha de complir el programa, tot això que ja sabeu vosaltres. Hem desconsiderat molt les ferides morals que generem amb persones, amb famílies i amb mestres quan no s'han sentit coneguts i reconeguts. S'han sentit reduïts a unes notes, s'han sentit reduïts a uns compliments d'una disciplina, però no han conegut la seva història. I ara anem als dos temes més importants que volia centrar-me en la qüestió de l'acompanyament. Tota persona, per a desenvolupar-se saludablement, integralment, i això és educar, necessita 3 esferes. L'esfera evident de la família, d'amor incondicional, i és l'esfera de la necessitat, on un no tria ni el nom ni la posició. Aquí en aquesta esfera cal garantir que s'assoleix l'autoconfiança. Hi ha persones a les que li falla la família. No li pot fallar l'escola. De tal palo tal astilla, no. Si li falla la família, no li pot fallar l'escola. En l'esfera de l'escola tindríem una metàfora de l'esfera de la ciutat, on l'alumne és un igual entre iguals, aprèn a un lloc de dret a ser educat i el deure d'educar-se també. I per tant, aquí és ja un ciutadà que s'és tractat com un dret a, malgrat que no sigui major d'edat, a ser educat i a ser reconegut en la seva opinió, i d'ahir la importància que s'ha parlat de la interlocució i de la participació. Però després tenim que aquesta persona, esfera de la ciutat, en aquesta esfera de la ciutat aprèn la idea de justícia, on és un igual entre iguals, no és el nen necessitat i protegit de la família i de l'amor incondicional, sinó que aquí és l'esfera de la justícia, del contracte social, dels drets i deures, i aquí és on se li atorga un altre recurs fonamental en el desenvolupament d'una persona, que és l'autorespecte. Si aquí falla l'escola, fallarà l'autorespecte. Mireu si li falla l'autoestima, l'autoconfiança. I després està un altre recurs moral fonamental, que si no se dona, se creen violències estructurals que fereixen, és aquell grup de persones que comparteixen afinitats, que comparteixen grups d'interès, que podríem anomenar en general amics, que Axel Honneth anomena l'esfera de la solidaritat, on et fan sòlid en allò que sí que saps fer. És a dir, no et veuen les teves falències, no es veuen les seves deficiències, sinó que et veuen específicament a tu en les teves capacitats. I aquí se li dota d'un recurs fonamental, que és l'autoestima. Doncs molt bé. Dit això, la nostra societat no pot, perquè això ja tenim evidències científiques basades en la psicologia i en la psicopedagogia, la nostra societat no pot fallar en el bon engranatge entre aquestes 3 esferes. I l'escola és una esfera bisagra
en com representa molt la ciutat, i per tant l'esfera de la justícia, però fa un molt engranatge de frontisa entre la família i el grup d'amics, en concret el grup on està l'escola, on poden sortir o no amics. I això, passo al tercer, a un tema que volia abordar amb vosaltres. La nostra societat té unes peculiaritats, on l'acompanyament i la cura no estan en els millors temps. Per què? S'ha dit, jo crec que molt encertadament, anem en contracorrent. Necessitem lentitud, el xup-xup de la lentitud. La nostra és una societat accelerada. Reivindicar la lentitud és anar a contracorrent. Dos, i necessitem, Màrius ho va dir molt bé, defensar la desconnexió. Necessitem vetllar perquè hi hagi soliloquis, solituds, relacions intrapersonals, perquè només si hi ha interioritat, intimitat, privacitat, i per tant, intrarelació, podrà després haver-hi interlocució. I la nostra és una societat molt atapeïda, molt interconnectada, molt accelerada i, a més, multicultural i moralment plural, on no compartim, no tenim en comú supòsits bàsics, com bo, dolent. Això és de sentit comú, dels comú sentit de qui. Per tant, educar en una societat així, que a més, diré 3 característiques. Ha colonitzat el patiment i l'ha patologitzat, ha psicopatologitzat el patiment. Els nens que pateixen tenen un problema psicopatològic. No necessàriament, a vegades el patiment és la teva circumstància. I jo el que he de fer és com acompanyo aquestes persones a conviure en aquest patiment, però que el patiment no se les emporti. Com generem, precisament, resiliència, resistència, o, si voleu, en termes clàssics, fortalesa. L'escola també ha de donar recursos morals per afrontar les circumstàncies que un no ha triat. I això anem contracorrent en una societat que és happycràtica. Si no ets feliç és perquè estàs fent alguna cosa malament. Amb fills que són normalment fills únics, molt sovint nens molt desitjats, que han de ser l'alegria de la casa i d'una casa en què els pares no tenen molt bé clares la delegació responsable de qui educa què, com. I, a més, hi ha una discussió contínua sobre l'autoritat i els límits, no? Sobre si això se permet o això no se permet. I això li passa factura a l'escola, que vol ser reconeguda, perquè també ella, que ha de donar reconeixement, es troba mancada de reconeixement. I com després de seguida veureu, un no pot donar el que no té. Tant a nivell de mestre, de persona, cap a l'alumne, com a d'escola, cap a la societat. Si apliquem aquestes estructures del reconeixement, anem ja a l'últim punt. M'agradaria dibuixar un triangle en el que crec que l'acompanyament i la cura de l'alumne i les seves relacions se podria resumir, reconèixer a la persona i conèixer-la, en tres vèrtexs d'aquest triangle. La primera, no perquè sigui la principal, perquè és un triangle en el que tots 3 vèrtexs són caudals, crear capacitats. Vosaltres podeu parlar competències, capability, diuen en anglès, crear capacitats. Què vol dir? La capacitat de ser i estar i fer. O sigui, nosaltres hem de crear la capacitat, la capability, de ser i estar i fer. No només de tenir coneixements, això és el concepte de competència, habilitats, actituds i valors, no? Hem de crear capacitats. I totes les persones tenen capacitats. Però per a poder-les desenvolupar he de garantir-los abans que s'ha desenvolupat les prèvies del reconeixement. L'autorespecte a nivell d'escola i ciutat, l'autoconfiança a nivell de la família i l'autoestima a nivell d'amics. Si aquests recursos morals no es donen en les respectives esferes, les hem de suplir. Per tant, un tutor, quan se troba amb un nen que la família li falla, li tocarà suplir dintre del possible la falta d'autoconfiança que aquell nen tindrà perquè a la família no se'n donen. I li haurà de donar la fortalesa per a resistir perquè ningú tria la seva família. No dir mala sort, no? O senzillament fer trucar als serveis socials per a que vinguin i ja està, ja ho arreglarem així. Això és complex, no entraré ara en això, però crear capacitats també de resiliència. Segona,
No es poden crear capacitats sense crear vincles. I els vincles se creen amb la, que aquí s'ha sortit, amb la interlocució, amb la participació, amb l'estar-hi ahí i sentir-te interpel·lat per les seves preguntes, que a vegades són silencis. En aquesta vertes de crear capacitats, crear vincles i crear mitjançant la participació, els vincles també, anem a dir-ho, poden ser patològics. Els vincles són dolents perquè no creen capacitats, creen dependència, i perquè no creen participació, sinó que creuen exclusió o inhibició. I com que cada persona és un món i cada grup crea unes sinergies i unes formes diferents amb un professor o un altre, que important que és formar els mestres a obrir-se, a deixar-se interpel·lar per el tipus de persona que aquest curs li ha tocat i el tipus de grup que té. I, efectivament, jo crec que ahir no cal només formar els mestres en competències, en currículars, no només amb empatia, també cal educar el caràcter dels mestres. Els mestres, es agradi o no, són referents morals pels seus alumnes i en una societat que no vol l'autoritat se l'han de guanyar, no donar per suposat que la tenen, se l'han de guanyar. I la millor manera de guanyar-se la capacitat és precisament l'autoritat és precisament que els altres te la reconeguin. I els altres només te la reconeixeran si s'han sentit acompanyats, ben acompanyats, perquè s'has creat capacitat, s'has fet participar, s'has creat vincles i s'has demanat perdó per anar buscant-los torpement. S'has demanat perdó perquè som humans i ens equivocarem i és difícil trobar el punt terme mig entre els extrems de no apropar-te i l'extrem d'apropar-te massa. Acabo fent referència a coses que ha dit el Màrius que m'han agradat molt. Efectivament, el tema de la bretxa emocional és molt important. Aquí l'Helena també parlava d'empatia i jo la defenso. Però no seria jo dualista. No me dedicaria jo a separar el tipus de persona racional preparada, el tipus d'intel·ligència emocional que té. Jo crec que és molt important, si m'he de dedicar a la formació integral de la persona, m'he de preocupar moltíssim jo de formar-me integralment, no només en la meva disciplina, per suposat, sinó també en conèixer els meus límits i aquest tipus de necessitats de mentories jo, com a professor, necessito. Els pal·liativistes s'hi moren tots i se cuiden molt entre ells, perquè quan se s'hi mort un adolescent o se li mor una persona, saben que és molt dur i s'acompanyen com a professionals. Nosaltres fem equips docents curriculars, però molt poc equips docents de, diguem-ne, germans en la tasca, germans en la mateixa missió. Jo crec que ahir l'ètica organitzativa de sentiment de pertinença a un equip i a una organització és un tema que ni formem en la universitat ni ens preocupem massa en els equips directius, que per cert ningú vol arribar a ser director perquè no compensa, no? És important aquesta bretxa emocional que no està separada de les racionals. És importantíssim estar-hi allí i acabo. I és importantíssim, efectivament, perquè hem de combatre el fanatisme, que a l'escola no adoctrinem, allò que es diu, aquí ensenyem, i aquí ensenyem a arribar a ser la millor versió cadascú del que puguem, i per això estem aquí acompanyant-los, però és cabdal que se sàpiga que en les converses que hi hauran a les escoles, entre companys mestres i entre mestres i alumnes, i entre alumnes, mestres i famílies, les converses que tindrem no seran xerrameca, tenen un objectiu socràtic i és trobar entre tots la millor manera d'acompanyar aquesta persona a treure la seva millor possibilitat. I aquí les categories de veritat, justícia i bondat són fonamentals per orientar, que això és l'educació, orientar quina és la millor manera d'estar-hi al costat d'aquesta persona perquè no se senti intimidada, perquè ens apropem massa amb un control sobre la seva vida, ni desapareguem perquè ja la hem deixat perdre. Bueno, ho deixaré aquí perquè m'agradarà saber molt els vostres suggeriments o les vostres preguntes. Moltes gràcies per la vostra atenció. I la intervenció de la doctora Roman jo crec que ha estat extraordinària i, a veure, jo ja porto en això de l'educació
diguem, des que vaig començar a estudiar magisteri fent de mestre i fins i tot passant uns quants anys a la universitat com a docent, diguem, sempre me queda l'esperança d'aprendre coses noves i avui n'he après unes quantes, o com a mínim m'ha ordenat unes quantes intuïcions que ja tenia, la qual cosa sempre és molt d'agrair. Efectivament, la doctora Roman ha assenyalat un dèficit important que tenim dins del nostre sistema educatiu i que faríem bé de prendre nota per tal de poder-lo arreglar, que és que sovint, diguem, mestres molt bons, molt vàlids, tant des d'un punt de vista diguem, tècnic, acadèmic, però també fins i tot des d'un punt de vista moral i fins i tot des d'un punt de vista de formació didàctica, doncs els hi falta precisament aquest coneixement psicològics que, diguem, t'impedeixen o, com a mínim, o sovint et retarden la capacitat de poder entendre la situació que et trobes davant d'un espai tan sumament caòtic com pot ser una classe. És un espai bàsicament molt caòtic on, efectivament, hi ha tot un seguit de relacions interpersonals que van molt més enllà del propi grup, amb les famílies, els grups d'amics, les relacions de dependència, les bones relacions, les relacions tòxiques, i en tot aquest caos, aquesta selva que de vegades tenim la impressió de tenir. I, en canvi, doncs, diguem, a la nostra carrera, a la meva formació inicial, jo recordo que vaig estar a l'Autònoma i, en general, no n'estic insatisfet de la formació rebuda. Van fer molta psicologia evolutiva i, en canvi, pràcticament no van tocar una cosa tan essencial com la psicologia dels mestres i dels docents. No m'he presentat, soc Xavier Díez, soc representant del sindicat USTEC i, per tant, represento el sindicat majoritari entre els mestres i els professors de secundària, els no universitaris. I al llarg de la meva tasca sindical, de vegades t'has trobat amb docents que són persones molt vàlides, però que a causa d'aquesta mancança formativa, perquè al final tu surts de la universitat més o menys ben format, també és veritat que sortim de vegades molt joves, jo m'he identificat també amb el que ha explicat l'anècdota inicial de la senyora Roman, doncs de cop i volta no te trobes, diguem, molt preparat. A veure, diguem, ningú no pot estar preparat davant de molts adolescents, no? Però diguem allò, mínimament amb mínimes eines de supervivència, per poder entendre aquest o desenvolupar-se en aquest caos, i he vist molta gent molt bona, molts docents molt bons, trinxats per la realitat, per aquesta absència de formació. I sovint aquesta formació informal de com administrar situacions difícils te la trobes, si tens la bona sort de trobar-te companys amb més experiència, acabes desenvolupant un procediment heurístic d'aprenentatge, assaig-error. El problema és que aleshores cometem moltíssims errors i que les conseqüències de les quals de vegades les pateixen els propis alumnes i aleshores, bé, jo crec que si estem en el Consell Escolar de Catalunya, una de les conclusions que hauríem de tenir és precisament això, que unes mancances molt clares sobre, diguem, quina mena de coneixements profuns de psicologia n'haurien de tenir els propis docents per poder administrar situacions tan sumament complexes. I, evidentment, molt d'acord amb el que ha explicat, diguem, pràcticament tota la seva intervenció. Perdoneu, la meva recomanació final fílmica, ja sabeu que m'agraden molt les sèries, hi ha una sèrie britànica de l'any 2006-2007 que es diu Skins, d'una cadena pública britànica, que precisament relata el dia a dia d'un grup d'adolescents d'un institut, que l'avantatge que té aquesta sèrie, en el qual hi planteja bona part dels conflictes que descriu amb precisió la doctora Roman, està escrita per guionistes que tenen 20, 21, 22 anys i que, per tant, tenen la seva experiència dels 14, 15 i 16 anys molt fresca. Gràcies. Molt bona tarda. Soc de la Pepi Garcia de la UGT de Catalunya. En primer lloc, donar moltíssimes gràcies perquè la veritat és que ha sigut interessantíssima l'exposició que ens acaba de fer la senyora Roman. Ha sigut... la veritat és que he pres moltíssimes notes de moltes de les coses que s'han estat explicant. Jo, quan es va dir que en el dia d'avui es parlaria d'aquests temes, de l'acompanyament i de la cura, la veritat és que vaig pensar de seguida amb el tema de la Covid.
En aquests moments són dues paraules importantíssimes per dur en els centres escolars i també en els centres de treball, no ens enganyem. Aquí hi ha diverses de les coses que m'he apuntat que m'han cridat molt i molt l'atenció. Una, el tema de les tres esferes, no? La família, l'escola i els amics. I com, si una d'elles ens falla, la important tasca que tenen els docents en el dia a dia per reforçar aquestes carències que es poden generar a nivell emocional en els nostres infants o en els nostres joves. Després m'ha cridat l'atenció també el tema de la que comentava ella de la vulnerabilitat, però tant d'un cantó com de l'altre. No són vulnerables només els alumnes, sinó nosaltres des de la tasca docent que hem de tenir en compte aquesta nostra limitació, en certs casos, per arribar a totes les situacions. Em sembla una perspectiva molt i molt interessant, també, no? I finalment, el tema de que l'escola ha de ser l'engranatge que faci que tot això rutlli, no? Que funcioni, i l'importants que arriben a ser els docents i les docents perquè això en el dia a dia funcioni. Amb el que us comentava del tema del Covid, crec que tot això, inclús si hem de fer les classes de manera virtual, aquest acompanyament emocional és molt i molt bàsic. Hem de tenir ordinadors, hem de tenir connexió a internet, hem de tenir material docent, currículum, hem de tenir notes i hem de tenir de tot. Però aquest acompanyament emocional, i especialment en aquests moments que estem passant de dificultats, per mi és imprescindible. I la veritat és que aquesta exposició m'ha fet obrir moltes possibilitats de reflexió que la veritat és que m'han semblat interessantíssimes. Això és tot, només era això. Gràcies. Toni Domènech, així que en representació del Col·legi de Doctors i Llicenciats. Per tant, compartim alguna cosa, Begoña, veritat? Perquè la Begoña és membre de la comissió deontològica del col·legi i, per tant, hi ha un cert coneixement i complicitat. Com sempre, Begoña, m'ha agradat molt la teva exposició per la riquesa d'idees i també per l'ordre i la capacitat de síntesi, que aquestes tres coses juntes ajuden molt a ordenar i a la vegada són molt pràctiques i estimulen a la participació. Jo, tot el que has dit m'ha semblat molt interessant, però hi ha un aspecte que lliga el del Màrius, el que tu exposes i altres coses que hem treballat com a grup, que és el professor com a referent moral que tu dius o com a model. És obvi, els que portem molt de temps a l'ensenyament, que sabem, per alumnes que hem tingut i per la pròpia història, que molt sovint hi ha projectes de vida d'adolescents que s'han construït en funció de la sintonia amb professors que han sigut realment models. Pel seu saber, també, un bon professor ha de saber de què parla, li ha d'entusiasmar la seva matèria, però també la seva manera de fer i la seva manera de viure. Per tant, a mi em sembla molt important que aprofundim i donem un parell de voltes a tot el tema del professor com a model. Com a model d'aquests aspectes que dèiem que són fonamentals a l'educació, que és com a model de la manera d'acompanyar i tenir cura dels altres, com a model de la manera de reconèixer i respectar l'altre i com a model de capacitat de cooperar amb l'altre amb aquestes distàncies que tu també ens descrivies. Jo crec que l'alumne capta perfectament com el professor relaciona amb el grup aula, amb la classe i amb cada un dels membres del grup. Però també capta la capacitat de treballar en equip del professor i com es relaciona amb els iguals, amb els companys, amb l'institució i com és capaç de tenir cura del col·lectiu, com és capaç de reconèixer la diversitat entre els professors buscant els valors positius de cadascú
i com és capaç de cooperar amb els altres. Penso que aquestes dues coses són fonamentals per a la construcció d'un bon model de professor que sigui atraient i útil a l'alumnat. I en aquest sentit és obvi que la formació del professorat és molt important, però una part de la formació del professorat s'aprèn exercint-ho. I, per tant, els períodes de pràctiques, que el Xavier ho deia fa un moment, són molt rellevants. Són molt rellevants, una perquè un se situï en el grup i l'altra per poder captar el millor dels models que en tots els centres hi ha. Tots els centres hi ha professors, experts, amb un bagatge professional i personal que són atraients per construir model. I, per tant, en aquest sentit, de la mateixa manera que per l'alumnat el professor és model, pels professors novells haurien de trobar bons models on aprendre no solament la matèria, que segurament ja la dominen, sinó com traspassar aquesta matèria i sobretot com establir vincles, com socialitzar-se, com conviure, viure i conviure rodejat d'adolescents, que és una altra cosa que òbviament un li ha d'agradar, entusiasmar i li ha d'omplir com a projecte vital, perquè com a feina únicament, com a tasca remunerada, no és suficient ni és atractiu. Ha de ser perquè realment allò interessi i formi. Reitero la felicitació al Consell Escolar per l'organització de les jornades i per la selecció de ponents i, per tant, gràcies, Begoña, perquè realment ha estat superinteressant el que has fet i també, per suposat, el vídeo del Màrius. Jo crec que totalment d'acord amb el plantejament que s'ha fet, inclús faria un pas més enllà. Aquí, darrere de tot, hi ha un replantejament del que és la funció de l'escola. I hem d'una vegada per totes fer-nos la idea que l'escola té una funció que és l'educar. És educar els nois i noies i educar-los amb una visió holística. Per tant, l'aprenentatge és un mitjà per educar, quan el que requeriran aquests nois és tenir eines per aprendre al llarg de la vida i, sobretot, tenir fortalesa moral per poder aprendre al llarg de la vida i viure en aquest entorn de planeta convuls que ja estem veient amb la pandèmia. Això implica una tasca per part dels educadors claríssima, és a dir, necessitem un model d'educadors diferent i això implica, per tant, que necessitem una formació d'aquests educadors diferents. Jo no necessito llicenciats de matemàtiques genials, jo necessito persones que utilitzin les matemàtiques per educar els nois i noies, per donar-los eines de raonament, de reflexió, és a dir, que realment sigui l'aprenentatge un vehicle per treballar l'educació. I, per altra banda, l'altre element, i aquí jo ho sento però políticament incorrecte, però molt clar, nosaltres el que necessitem també és una organització de centres que per sobre d'altres coses prioritzi l'atenció tutorial. És a dir, dediquem hores, potser no a desdoblar grups, sinó dediquem hores a l'atenció individual als alumnes mitjançant la tutoria. Jo crec que això es pot fer, que evidentment sempre ens falten més recursos, és a dir, aquí firmo la primera amb que ha d'incrementar-se les dotacions pressupostàries per l'educació, evidentment, però també crec que hi ha una tasca de priorització de l'organització en els centres per assegurar que hi ha un acompanyament als alumnes i, per tant, una atenció absolutament individualitzada. El feedback, i això està comprovat en 1.000 estudis, el seguiment personalitzat és l'eina més útil per millorar l'aprenentatge i l'educació dels infants. Per tant, potser que reformulem una mica el tema. Moltes gràcies a tots. Gràcies, Begoña, per la claredat i per aquesta capacitat d'estimular i de síntesi que has tingut a la teva intervenció. A mi m'ha suggerit moltes coses, en diré 3 o 4. Les primeres sobre la formació, en forma d'interrogant. Amb aquest plantejament que hem fet aquí, té sentit la formació inicial a distància? La formació inicial online? Podem entendre que ara, en aquests moments, la Covid té el que té, però justament aquest mateix any 2020 el govern de la Generalitat ha autoritzat una cosa que fins ara no estava autoritzada, que és que la UOC formi professorat de primària. Ja hi ha altres universitats per ahí per Espanya que ho fan, però semblava que fins ara aquesta era una cosa que aquí s'havia vetllat. En relació a la formació, en aquest cas, permanent, molt d'acord, no sé si ho volia suggerir, però ho suggereixo jo directament. A la formació permanent, potser dins de cada escola hi hauria d'haver espais per tenir cura de la persona,
del mestre i del professor. S'haurien de buscar moments i temps, doncs, això, per tenir cura de la persona de la seva vida doncs, professional, dels seus problemes i dels seus èxits per compartir amb els companys. En tercer lloc, m'ha agradat molt que fes èmfasi en aquesta necessitat i aquest esforç ingent que hem de fer per conèixer cadascun dels alumnes. Jo em sembla que ens hem perdut moltes vegades amb la qüestió de l'avaluació. I l'avaluació, i els exàmens, i les qualificacions, i les puntuacions, i tot això, però l'esforç principal que hem de fer com a docents és conèixer, i conèixer en totes les dimensions, si pot ser, a la distància adequada que deia ella també, cadascun d'aquests alumnes, i a partir d'aquí podem fer aquest esforç d'orientar, d'ajudar, d'avaluar, que és molt més que tot això. I finalment, la qüestió de l'autoritat i del reconeixement del mestre. Ho deia ara l'Antoni, i jo també ho tenia notat en el sentit de dir a vegades els docents ens queixem molt de que no som reconeguts, que no som respectats doncs, per la societat o per les administracions o per qui sigui. Segurament que hi ha molt d'això, tot i que la investigació feta al respecte no ho corrobora. Però en tot cas m'agradaria dir també que l'autoritat del mestre recau també sobre ell mateix. És una responsabilitat seva. La Begoña parlava de la formació del caràcter, de la maduresa i de l'equilibri personal, del posar-se en primera persona i d'alguna manera d'assumir tasques de lideratge dins del propi grup. És a dir, el que volia dir és que el ser reconegut i el ser respectat també és responsabilitat del propi docent, no només dels altres. Gràcies. Hola, novament. Felicitats, Begoña. M'ha agradat molt la teva presentació i l'he trobat molt interessant. Moltes gràcies. Tinc un seguit de preguntes concretes. La primera és, l'escola actual fa prou bé la funció d'engranatge que dius? Una altra seria, en general, podríem dir que l'escola no falla als alumnes amb famílies que els fallen? Intueixo que respondràs que no estem bé de tot això que he dit. Per tant, què proposaries fer per tal que l'esfera de l'escola faci el millor possible aquesta funció que has definit? I una darrera pregunta seria relativa que el control de l'aula és un dels problemes principals que m'ha arribat a mi. Jo no soc docent, estic a l'empresa privada, però estic a la Federació d'AMPAs i, per tant, m'arriben inputs de famílies, també de professors amics, etc. Doncs, sobre aquest tema de que el control de l'aula és un problema important en alguns instituts i a la secundària, malauradament, es dona sovint, se t'acudiria un pla de xoc per millorar aquesta situació a un curt termini? Gràcies. Moltes gràcies, Vicent. M'afegeixo als reconeixements de la resta de participants cap a la doctora Begoña Román. Ha estat excel·lent i em donarà feina de fer el cuidat de la gravació per obtenir uns apunts dignes. Només volia fer una reflexió, escoltant a Begoña i també escoltant el senyor Domènech, al voltant del tema del model i dels referents, que coincideixo que és molt important. Però hi ha un aspecte, tu has comentat, que tu parlaves de l'acompanyament torpe, maldestre, i jo penso que aquests models de docents és molt important que siguin humans. És a dir, no podem tenir Messis. De Messi n'hi ha un. I podem tenir una superestrella de la tutoria compartida, personal, a tots nivells. Però penso que no faríem un bé per l'educació si posem el llindar a un nivell, diríem, inassumible. És suficient que la gent sigui persona, que la gent reconegui la seva fragilitat, la seva vulnerabilitat i que d'aquesta manera, des de la pròpia ferida, poder contactar amb els joves. És una cosa que volia aportar. Moltes gràcies. Mira, molt breu perquè, de fet, han dit moltes coses que jo volia dir. Entre altres, lògicament, l'agraïment d'aquest relat, que ha tingut moments fantàstics i fins i tot de clímax, des del meu punt de vista. I, per tant, moltes gràcies, doctora Román, per aquesta exposició.
Jo és que volia fer una reflexió, i és que al món de l'educació hi estem des de que naixem, pràcticament. És a dir, hem estat des de que som ben venuts a l'escola com a discents, diguéssim, i després el que hem tingut la sort de ser pares, hem fet aquest paper de pares amb l'escola, i jo també tinc la sort de poder estar davant d'un grup d'alumnes preadolescents, i això enriqueix molt, però evidentment te n'adones de tots aquests aspectes que ha dit, aquest triangle, aquestes pistes que ens ha donat la doctora sobre aquest tema de com ha de ser un mestre o com ha d'acompanyar l'escola i el mestre en particular. Jo penso que per mi el més important, i també per experiència personal, és això que deia ella, el coneixement del nom i dels cognoms, no només del primer sinó també del segon, si en tenen, de les circumstàncies i de tot allò que ens pugui ajudar a fer palanques per fer créixer els alumnes amb les seves fortaleses, no pas assenyalant només les seves mancances, que les tenen perquè estan en formació, lògicament, i les hem d'ajudar a fer créixer. Però jo m'agradaria fer amb això, no? És a dir, que els que ensenyem d'alguna forma hem de tenir un cert amor per allò que ensenyem, però també amor per aquells a qui ensenyem, no? I aquesta relació, enteneu-me quina és, no? De conèixer profundament aquella persona i intentar ajudar-la a ser allò que deia la doctora, la millor versió de si mateixos. Donarem la paraula a la senyora Begoña Román perquè ens faci una mica de retorn, perquè ja s'han comentat moltíssimes coses, llavors ja que ens comenti els aspectes del que heu comentat al debat que ella consideri més rellevants o que vulgui tornar-nos a compartir. Sí, moltíssimes gràcies per aquestes converses vostres. Mireu, vaig intentar anar sintetitzant alguns punts. La primera, vaig ajuntar la persona del mestre, que com a tal humà, i per tant no com un ideal, que ja era el Jordi Rodó, no com un ideal, sinó des de la seva vulnerabilitat, des del seu veritable desig i, per tant, reconeixement, la mancança, de fer-ho el millor que pugui, però que cada vegada que comença amb un alumne o un altre curs, el mateix alumne, som diferents tots, des d'aquesta humanització de la persona del mestre, jo sí que crec que és molt important això que ha dit el Xavier Díaz, de formar una miqueta amb psicologia, amb coneixements de la psicologia i de la sociologia. Aquestes categories, per exemple, del reconeixement, venen d'allà, de la psicologia i de la sociologia, però no des de la psicopatologia. Per tant, quan tenim problemes en un grup, no abordar-ho només des dels grups psicopedagògics per veure si hi ha síndromes o trastorns, sinó des de la pura vida, que és gestionar el conflicte i també el conflicte amb un mateix. Per tant, el propi coneixement dels límits del mestre l'ajudarà també a tenir coneixement sobre els límits de l'alumne. Per això, efectivament, important tenir coneixements de psicologia i de sociologia per administrar, saber gestionar conflictes, mirar el conflicte com inevitable, perquè la vida és això, és lluita, però deixar el mestre amb la responsabilitat de tenir formació també en aquests aspectes sense psicopatologitzar ni el patiment ni l'error. Una segona qüestió que jo volia comentar és que el mestre efectivament és un referent moral, però un referent moral que no és un sant, que és conscient de que hi ha currículum ocult, de que tot ensenya, no? I aquesta consciència de que és un referent moral, de que és un model, jo crec que està molt descuidada en la formació dels mestres, però en general dels professionals, perquè ens hem dedicat a fer molt bons tècnics, molt bons ensenyants de la seva disciplina, però hem donat per suposat que la resta, perdoneu-me la castellanada, se sigue de suyo, no? Que la maduresa personal i l'autoconeixement, jo crec que no, que tu també cal que acompanyis al mestre novel quan arriba a l'escola i el vagis acompanyant en allò que és fort i és bo, per tant, reconeixent-li que està sortint-se molt bé i allò que està fallant o que està desconsiderant. I per mi aquest acompanyament del mestre jove o nouvingut al centre, no necessàriament jove, però nouvingut al centre,
per part de persones que volen fer aquesta tasca d'acompanyament, per mi és molt important. I ahí són cabdals les pràctiques i cabdals les trobades. En aquest sentit, lligo amb la pregunta que em fèieu sobre Covid i ensenyament online o ensenyament a distància dels propis mestres. Per tant, vaig ajuntar-ho. Què passa quan l'espai no el compartim? Quan estem compartint pantalla i quan estem ensenyant als mestres des de universitats obertes o a distància i no estem fent pràctiques. Què passa quan canvia la coordenada espaial? Jo aquí voldria dir dues coses. La més important és que el cos no menteix i els músculs menys. I quan una persona està tensa, se li nota. I quan una persona no s'ho creu i està mirant tota l'estona al rellotge o està cridant, està mostrant tota la seva vulnerabilitat i, per tant, hi ha algú que li ha de fer veure el que la seva ment tan centrada en ensenyar l'assignatura no és capaç de veure que el cos li delata. A mi m'agrada recordar que nosaltres podem obligar a fer, però no a voler fer. I quan algú no vol fer alguna cosa i la ha de fer, se li nota. I, per tant, no comunica, no vincula, no genera confiança. I aquesta qüestió per mi no és menor. Per què? Perquè quan parlem d'estar-hi de cos present, de la presència, en moments en què això no podrà ser tant formant els mestres en aquestes universitats, en nou format, com a formant els alumnes des de la virtualitat per qüestions de pandèmia, per mi és molt important no oblidar la segona cosa. La primera, que el cos no menteixi, que és molt important trobar d'alguna forma manera que supleixin la trobada, i a vegades la pantalla és una manera de trobar, perquè jo almenys et veig, o la trucada per telèfon, et sento. Per mi és molt important també que el canal no és neutre. La tecnologia mai ho ha estat. El canal influeix en el missatge i en el missatger i en l'interlocutor. Per tant, potser amb aquest alumne vull sentir-li per telèfon i sabent que no m'obrirà la càmera. Jo que faig classe ara online des de fa la primavera passada, tot ho faig online, miro, i ho estic aprenent perquè porto molts anys fent classe presencial però no tant online, miro que els alumnes se sentin acompanyats per mi mirant de contestar el correu de seguida que me fan la pregunta, respectant-los si volen obrir pantalla i es veig, si no la volen obrir, si volen intervenir o si volen fer per xat, i fins i tot decidir, teniu el meu telèfon del despatx en aquestes hores he de buscar el canal que ells s'hi troben més còmodes, però el canal influeix en el missatger i en el missatge. No és un tema menor, no és igual, ni ho haurien de deixar-hi a l'arbitrarietat, sinó que hauria d'haver-hi també una reflexió com a organització de quina és la millor manera d'atendre a determinades famílies. Més val atendre per un mòbil a una família que per feina no poden venir que no veure's mai perquè no poden venir, no poden personar-se físicament. Per tant, com que ha vingut per a quedar-se això de la virtualitat, crec que val la pena que fem una reflexió com a consell escolar també sobre què tipus de coses poden fer-se perfectament i millor online, què tipus de reunions de grup, què tipus de tal, perfectament online, i quan no, i ens haurem de trobar. Per mi és molt important donar-li voltes a què passa quan l'espai, la distància física, s'ha de garantir sense que això sigui distància social. Separeu. La distància física no ha de ser mai distància social. Quan se va anomenar distància social ens vam equivocar. El nom no tenia que haver estat aquest. La formació dels professionals sense trobar-se, sense que es veiem, té unes pèrdues i té uns guanys. Fem una reflexió conjunta de quins són. I trobem què coses es poden fer online i què tipus de coses no. Què tipus de feines hem de continuar fent amb llibres de paper i per què? I què tipus de feines podem fer en pantalles o en PowerPoints o en Jacuz i aquestes coses. I una última cosa sobre això. A mi me va preocupar enormement, i així ho he dit, a la meva facultat, que el que més preocupava als meus companys era si havien d'examinar online el tema del plagi
i el tema de la suplantació d'identitats, la qual cosa me demostrava la manca de confiança que els professors tenim en els nostres alumnes. Estem pensant en el control. Bueno, jo, evidentment, puc pecar d'ingènua i me poden dir ingènua. Ja me preocupo i m'ocupo de posar un tipus d'examen en què el plagi se vegi de seguida, perquè tenim un programa informàtic que quan ens pengen la tasca de seguida me diu quin percentatge de plagi té i ells ho saben i per tant són espavilats, feta la llei, feta la trampa, però per mi és molt important dir-los, escolteu, esteu una assignatura d'ètica. Jo ja me preocupo de posar molts diferents exàmens i perdreu molt de temps del que teniu per fer l'examen en mirar si tens l'examen igual que jo, però evidentment jo confio en vosaltres. Jo confio en vosaltres. Aquí volem aprendre, no volem senzillament passar. I me preocupava que el primer discurs no hi hagués una reflexió profunda sobre el compromís ètic d'aprendre i d'avaluar-se, sinó la persecució i el control del plagi i la suplantació d'identitats. Me preocupa la cultura aquesta pornogràfica de que ho ensenyen tot perquè no em fio de tu, perquè precisament educar és, captar el que diré ara, respectar zones d'intimitat. I, per tant, és molt important que l'alumne prengui determinades decisions sobre quan es vol exposar, quan vol que se sàpiga d'ell i quan no, per què té aquestes reserves en compartir determinada informació. Ho dic perquè respectem també a l'alumne que no te deixa entrar, I tingues la paciència de respectar-li que no te deixa entrar. Però és molt important treballar-li la seva interioritat, la seva intimitat i la seva privacitat. I a vegades són biopolítics del control sobre les vides de les persones. Deixem una anècdota. Jo en algun claustre en secundària vaig haver de dir crec que això que estem compartint ho fas de la més bona voluntat perquè tinguem una història de vida darrere d'una nota i t'ho agraeixo. Però jo voldria saber si aquest alumne que en confidència t'ha dit a tu aquesta informació, ell voldria que tot el claustre estiguéssim sapiguent això. Aquesta cultura de la confiança jo crec que està molt descuidada al nostre entorn. Tenim encara una cultura massa fiscalitzadora i massa controladora, o ens passem a l'altre extrem, de massa ingenuïtat. Em sembla, per tant, que educar en la distància ens obligarà a pensar molt com mantenim la confiança perquè la distància física no trenqui la distància, no sigui distància social, i com aconseguir els moments de presència necessaris perquè el cos és molt important en l'educació i comunica moltes coses que el llenguatge no pot comunicar. I ahir sí que us dono la raó de l'expressió oral i escrita és cabdal. I això s'educa claríssimament llegint en hores de silenci, i aquí reivindico tota la discussió que ha fet el Màrius. I per anar acabant, per mi és molt important que l'escola, la pregunta última que me feia Jordi, perquè faci aquest engranatge entre les tres esferes, no psicopatologitzant quan es troba problemes, per a que no hi hagi control de l'aula, és que la paraula ja me posa nerviosa, control de l'aula. Si tu ja vas a una aula en què dius va descontrolar-se-me l'aula, tu ja estàs entrant en una tensió que no ajuda. Per mi és molt important que hi hagi efectivament, estratègies de gestió de conflictes, no convertir la persona del mestre en un heroic, però sí saber coses que són límits que no es poden fer. Per exemple, l'arbitrarietat en els càstigs al grup, el cridar, que quan ells criden nosaltres cridem més. Jo crec que hi ha una sèrie de reunions d'escola i de grup, dels mestres de grup, en què davant de determinat grup que tenim una sèrie de problemes, evitar l'arbitrarietat segons quin professor i el seu to de veu i el seu tarannà i la seva situació personal reacciona d'una manera o una altra. Precisament perquè aquests grups són més difícils, cal ser molt més cautelosos i fer més reunions sobre aquest grup. Però reunions en què compartim límits i compartim, efectivament, sancions, càstigs, però també reconeixements. I fins quin punt nosaltres mirem el grup d'una determinada manera que ja s'impedeix qualsevol tipus de confiança. Jo crec que quan hi ha un grup que se descontrola poden haver-hi moltíssimes situacions, però ha d'haver-hi un interrogant de dir què faig jo aquí i no deixar sol al professor davant d'aquesta qüestió tan complicada.